Bona tarda. Començarem aquesta sessió en la qual la segona part de la reunió de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, en la qual tindrem la presentació de, com a discurs d'inauguració del doctor Javier Matías Guiu, que ens farà una presentació sobre les eines moleculars en el tractament oncològic, un tema d'una enorme actualitat i interès. El presentarà el doctor Jaume Rabandós. Endavant, Jaume. Bé, bona tarda a tots. Moltes gràcies, Pere, per la presentació. Avui tenim, com deia el doctor Puigdomènec, el discurs de rebuda del doctor Matías Guiu a la secció de Ciències Biològiques. El doctor Matías Guiu és metge, és patòleg, va fer l'especialitat MIR de Sant Pau, el doctorat l'any 87 i el 91-92 va fer una estada de Research Fellow al New England Medical Center de la Universitat de Tufts, a Boston, i després va fer un principi de la seva carrera llarg a Sant Pau com a patòleg, fins que va anar-se'n i professor també titular de la Universitat Autònoma, fins que es va moure de catedràtic i de cap de servei a l'Arnau de Vilanova de Lleida, on també va ser catedràtic a la Universitat de Lleida, i ja més recentment, en els últims 7 anys, em sembla 8, que ja ha vingut a Bellvitge, a l'Hospital de Bellvitge, també de cap de servei de patologia, també de catedràtic actualment de la Universitat de Barcelona i també cap d'un grup de recerca a l'IDIBELL i cap del grup del CiberOnc. El tema que et presentarà avui i tota la seva dedicació al llarg de tots aquests anys ha estat sobre les bases moleculars de la patologia ginecològica oncològica. I dic això perquè com a bon patòleg ha tingut doncs, el bon criteri i el gran coneixement de veure que potser la patologia arribava a un punt que tenia uns límits i que a la vegada estàvem visquent la revolució molecular que ens donava moltes noves eines per parlar i afrontar els marcadors i el diagnòstic de la patologia aquesta. Per tant, s'ha convertit en un expert principalment en càncer d'endometri, però també en les altres patologies oncològiques de la dona. Això s'ha demostrat perquè és membre doncs, dels panells internacionals de l'OMS, de l'ESGO, de l'ESTRO, de tots els fòrums mundials d'oncologia ginecològica, doncs consulten amb ell, està en els comitès de redacció de les guies clíniques i actualment també és president de la Societat Internacional de Patologia Ginecològica. Avui justament ens presentarà una mica tot aquest exemple de la seva carrera que és com ha incorporat la patologia molecular en l'estudi del càncer ginecològic. Moltes gràcies, Xavier. Endavant. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies, Jaume, per aquesta introducció. I bé, doncs sí, jo, per mi és un honor estar aquí, per mi és un honor ser membre d'aquesta secció i, com no, de l'Institut d'Estudis Catalans. I la xerrada, aquest discurs, rep el títol d'incorporació de la patologia molecular al càncer ginecològic. Bé, amb aquesta diapositiva el que he intentat és una mica copsar tot el que he fet amb aquests anys, amb aquests 3 escenaris que ha dit el doctor Rabandós, no? A Sant Pau, amb el petit, el breu temps a Estats Units, després a Lleida i després a la tornada a Lleida i a l'Hospital de Bellvitge. I veieu que doncs hi ha moltes tècniques. Jo sempre he estat un patòleg, sempre he fet diagnòstic, segueixo fent diagnòstic. Per mi és el que em manté en contacte amb la realitat. Si ho deixés de fer, doncs deixaria de tenir aquest contacte amb la realitat. És una cosa que és molt important i, a més, és font d'inspiració constant. I jo crec que avui doncs una mica ho veurem. Però jo, més enllà de portar-vos doncs, treballs que expliquessin el que he fet i el que he deixat de fer, doncs ja doncs he fet moltes coses, no? Microscopia immunohistoquímica, anàlisis de gens aïllats, quan es va poder fer, anàlisis de múltiples gens òmiques, quan es va poder fer, anàlisis funcionals, això he tingut l'oportunitat a Lleida de fer-ho molt bé, models animals, aquí a Bellvitge resposta immunològica, ara i precisament amb el Jaume aquest matí teníem una teleconferència amb Helena Lleig, intel·ligència artificial. Bueno, també dic que tot això ha sigut molt important perquè he tingut la sort també d'interaccionar amb gent doncs d'altres instituts i doncs el Jaume és un dels exemples que m'han ajudat a tirar endavant aquesta recerca. Però més que explicar articles i
que més a mi el que m'agrada és el que acaba de dir el Jaume, i que ara, segurament per la meva edat, que, doncs és el que em toca, no? Que és intentar portar tot això, tota aquesta recerca, a la pràctica. I això és el que són les guies de pràctica clínica. Llavors jo, això és una cosa que ara m'aporta molt temps, que no ho dic de fer tan malament quan estic involucrat en moltes, i que m'agradaria explicar-ho a vosaltres, no? Llavors, això m'ha introduït el tema. El càncer ginecològic és freqüent, hi ha diferents tumors, diferents tipologies microscòpiques, el que ha dit el Jaume és molt important, però la microscopia segueix sent molt important. L'estudi molecular permet classificar els tumors i trobar eines terapèutiques, i amb aquest discurs ens centrarem en càncer d'ovari i endometric i com els resultats de laboratori es porten a les guies de pràctica clínica. Només perquè veieu la importància, aquí veieu doncs, el nombre de morts, no? I fixeu-vos doncs, que el càncer d'úter d'endometri és una part molt important. Fixeu-vos que ho comparem amb el pulmó, hi ha moltes senyores que moren per càncer ginecològic, és una causa important de mort. El càncer d'endometri és important, el càncer de cèrvix també, més als països poc desenvolupats. El càncer d'ovari ho és menys, però és perquè és menys freqüent, perquè quan mirem la mortalitat d'aquests tumors, fixeu-vos que l'ovari té una mortalitat molt important. Mentre que l'endometri la té menys, el que passa que en nombre és molt important. O sigui que això realment és un problema. I si una senyora es diagnostica d'un càncer d'ovari avui en dia encara, doncs les probabilitats d'estar viva al cap de 5 anys doncs no són masses. Hem millorat molt, com veureu, però no són masses. Per tant, aquí hi ha una necessitat. Llavors jo aniré amb aquests mitja hora, 40 minuts que tinc, doncs a explicar-vos un parell de coses d'aquests dos tipus de tumors i espero fer-ho de manera doncs, entenedora. El càncer d'ovari és, com us deia, té una gran mortalitat. Hi ha diversos tipus de tumors, això és molt important, no és el mateix un que l'altre, i aquí ho veieu en anglès i amb els percentatges. Aquest d'aquí, el carcinoma serós del grau, és el més freqüent, per tant, quan es parla de càncer d'ovari, veritablement estem parlant quasi d'aquest. Els altres són diferents, perquè a més aquest no només és el més freqüent, sinó que té una peculiaritat que és agressiva, que és que es diagnostica malauradament sempre, o quasi sempre, molt freqüentment, quan està extès. Els altres s'agafen de manera més incipient. Per què aquests 5 tipus de tumors, que veieu la freqüència, aquest és el que em dedicaré, doncs són tumors que tenen diferent imatge microscòpica, diferents alteracions moleculars, diferents lesions precursores, ara ho veureu, formes de presentació diferent, com us deia, i algunes tenen més o menys resistència al tractament. O sigui, això realment és un problema. Anem a aquest tipus de tumor, el carcinoma serós del grau. Que aquí veieu la imatge al microscopi. Jo ara, dintre d'un parell de minuts, insistiré en ella, però l'únic que vull, que tots aquí sabem mirar el microscopi, no? Sabem molt, vosaltres aquí a l'audiència hi ha gent que sap molt més que jo de mirar el microscopi, doncs fixeu-vos els nuclis tan enormes que té aquest tumor, la variabilitat, com té nuclis grans, nuclis petits, això, com veureu, té una explicació molecular. A mi m'encanta intentar explicar el que veig al microscopi coneixent la imatge molecular. Aquest és un tumor que segurament vosaltres sabeu ja, que en certa mesura s'associa a un context familiar. Quan es parla del càncer de mama i ovari familiar és precisament aquesta morfologia. De tal manera que amb aquest tipus de tumor tenim un 85% de senyores que tenen un càncer esporàdic i un 15%, que no és despreciable, que tenen aquest càncer familiar, que tenen aquests dos gens alterats. Que els teniu aquí. Són gens supressors tumorals. Què vol dir això? Ja ho sabeu. Que la senyora hereda una mutació amb un gen, aquesta mutació està a totes les cèl·lules de l'organisme, però a totes les cèl·lules, a la sang, només té un al·lel alterat. És a l'ovari o a la mama, on s'alterra el segon, i llavors és quan aquest gen juga un paper amb el càncer. No? Això ja es va veure fa molts anys,
I, bueno, i des de fa ja molts anys, ja quan jo estava a Sant Pau, doncs es feia l'screening, no? Quan es sabia que una senyora tenia una mutació germinal, doncs es buscava les famílies com aquesta, que és una família, me'n recordo molt bé, que amb la doctora Baget a Sant Pau doncs vam treballar molt perquè, a més, com veureu més endavant, és una família que costava trobar la mutació germinal. No? I ja veieu aquí, doncs, mama bilateral llobari, mama, i nenes molt joves. El que va passar amb aquestes famílies, hi ha exemples molt notoris, molt públics, és que doncs es feien mastectomies profilàctiques per evitar doncs, el desenvolupament del càncer, i quan la senyora arribava a una edat que ja no tenia expectatives reproductives, es treien a la trompa i l'ovari. I clar, és un càncer d'ovari. El que esperàvem era trobar la lesió precursora a l'ovari. Però la lesió precursora no es va trobar a l'ovari, sinó que es va trobar a la trompa de Falopi. De tal manera que a partir d'aquesta troballa vam començar a mirar la trompa de Falopi, que els patòlegs fins a llavors ens la menyspreaven bastant, ens centràvem en el tumor. I vam començar a veure que efectivament la lesió estava allà. Per què és això? Doncs perquè la trompa de Falopi i l'ovari tenen una relació extraordinària. No només a cada mes, a cada ovulació, entren en contacte i, clar, l'ovulació és una ruptura de la succió continuïtat de l'ovari. I amb aquesta ruptura es pot fer que cèl·lules de la trompa, que siguin malignes, entrin a l'ovari i allà es trobin amb un microambient favorable que faci que el tumor es desenvolupi. I aquest és el que passa, que paradoxalment la lesió precursora està a la trompa, però la trompa té una dificultat per expressar-se com a càncer i, en canvi, a l'ovari això ho fa de manera molt exitosa. De tal manera que amb aquestes famílies vam començar a estudiar-les. Deixeu-me aquí fer també una apologia de patòleg. Aquesta és una família que recordo, com us deia, molt bé, perquè a Sant Pau doncs no era fàcil trobar la mutació, no? I una vegada doncs, parlant amb la doctora Baget, doncs, vaig oferir la meva ajuda com a patòleg, no? I allò va ser el principi de molts casos. No? Penseu que mireu què és el que passava. Clar, quan una senyora té una mutació germinal a la sang, no? A BRCA, està amb un dels dos al·lels. I, evidentment, a teixit normal, les cèl·lules tenen l'al·lel mutat i l'al·lel normal. No? Mentre que el tumor, l'al·lel normal, generalment es perd per delecció. Per tant, aquesta zona d'aquí, amb el tumor, està sobrerepresentada respecte al teixit normal. D'alguna manera, l'al·lel normal aquí fa menys nosa. No? Ara les tècniques de seqüenciació són molt complexes, això ja no és un problema avui en dia, però en aquells moments sí que ho era, i utilitzar el tumor era molt interessant per intentar identificar aquestes mutacions. De tal manera que amb aquesta família això va ser extraordinari i aquestes dues nenes d'aquí doncs es van beneficiar precisament d'aquest escenari. Però què és el que va passar? Doncs va passar que aquestes senyores amb càncer d'ovari rebien un tractament. I el tractament que reben les senyores amb càncer d'ovari encara ara està basat en platí. Cisplatí o carboplatí. És una droga que mata per genotoxicitat. No? Doncs bé, què és el que va passar? Que al cap d'uns anys ens vam tots donar compte que precisament les senyores que tenien mutacions en BRCA1 i BRCA2 tenien un pronòstic molt millor quan es tractaven amb platí. Per què és això? Doncs bé, les cèl·lules tenen un sistema de reparació del DNA. Nosaltres tenim molts sistemes de reparació del DNA. Un d'ells és la doble ruptura de les cadenes. Doncs bé, BRCA1 i BRCA2 són responsables de que aquest sistema no funcioni bé. Això explica la morfologia que hem dit abans. Com que no reparen bé, algunes cèl·lules tenen uns nuclis brutals perquè tenen còpies molt exagerades de cromosomes. No? O sigui, explica la morfologia. Però el que és molt important és que aquest dèficit de la recombinació homòloga
explica aquesta bona resposta al platí i el que és més important el dia d'avui i està canviant la supervivència, està millorant la supervivència d'aquestes malaltes a uns fàrmacs que es diuen inhibidors del PARP, que els teniu aquí. De tal manera que avui en dia, quan tenim una senyora amb càncer d'ovari, hem de mirar quines alteracions moleculars té. Aproximadament un 20% d'elles tenen mutacions germinals, o sigui la sang, o somàtiques, només el tumor, de BRCA o BRCA2. Clar, si és germinal, l'utilitzem per dues maneres, també per mirar la família. Però si és somàtica o germinal, ens serveix molt per saber si respondrà al tractament i quines eines tenim. El que passa és que aquest dèficit de la recombinació homòloga és molt més que això. Afecta aproximadament a un 50% de les dones que tenen càncer d'ovari. Per tant, si només mirem això i fem estratègia a aquestes, totes aquestes d'aquí no es beneficiaran d'això. Per tant, hem d'intentar que totes es beneficin. Deixeu-me que prestem una mica d'atenció a aquest grup, la metilació de BRCA1. Això és epigenètica, que fa un moment doncs, mencionàvem, no? Epigenètica. Perquè és un mecanisme de silenciació de gens, no? Em fa il·lusió presentar això perquè fa molts anys, amb el Manel Esteller i amb el Jaume Prat, doncs vam precisament identificar aquest mecanisme. I estàvem molt contents perquè pensàvem, hem trobat un altre mecanisme de recombinació homòloga. Malauradament, aquest mecanisme que explica la recombinació homòloga no és un biomarcador que ens permeti identificar a les senyores que es beneficien del tractament. És a dir, té un interès patogenètic, però no un interès pràctic. De tal manera que què fem avui? Avui en dia mirem les mutacions a la línia germinal, a la sang, i al tumor de BRCA1, BRCA2. Això ens ajuda a identificar aquest 15%, però tenim que identificar unes altres, que és això que es diu la cicatriu genòmica, que són alteracions que totes elles són el resultat del dèficit aquest de la reparació del DNA. Quan es miren, s'identifica de nou un grup de càncers d'ovari que té millor pronòstic. Però llavors ve la primera guia, perquè tota aquesta informació és molt interessant, però el que us deia, la hem de traslladar a les malaltes. I com deia el Jaume abans, pujant societats, en aquest cas és la Societat Europea d'Oncologia Mèdica, que decideix reunir a un grup de persones que més o menys tenen experiència en aquest tema. Per cert, aquí hi ha dos catalans, a part de mi està la Violeta Serra, de l'Hospital del Vall d'Hebron, i porten a la recomanació, doncs efectivament, amb totes les dones de càncer d'ovari, ara nosaltres recomanem, i per tant això té un cert imperatiu, mirar les mutacions de BRCA, però també mirar aquestes cicatrius que ens permetran identificar no només el grup de malaltes que tenen mutació de BRCA, aquests 15%, sinó tot el 50% de pacients. No? Llavors, això és una cosa molt important que té els seus problemes, que té, comporta els seus problemes, perquè malauradament aquesta evidència s'ha aconseguit amb assajos clínics prospectius, o sigui, donant fàrmacs com inhibidors de PARP, mirant a veure què passa, mirant... I aquestes, les dues eines fonamentals per identificar aquest 50% de les malaltes, avui en dia, a dia d'avui, es troben en mans d'empreses biotecnològiques, són productes cars, comercials, que els tests es realitzen als Estats Units, per tant, hi ha aquesta necessitat de que aquests tests es portin als nostres laboratoris i, precisament, aquesta setmana ha estat el Congrés de la Societat Europea
de ginecologia oncològica hi ha molt interès en que això sigui així. Això és molt, molt interessant. I després, molt, molt interessant a mi com a patòleg, perquè a vegades la gent li dona molta importància al test. Una mostra de tumor es mira, però la mostra de tumor és un material biològic de màxima importància. I de com es manega aquesta mostra està en certa, en gran mesura, l'èxit del test. O sigui, amb aquesta recomanació de la guia ESMO, jo vaig poder introduir aquest missatge, que és molt important, perquè a vegades transcendeix del paper del patòleg el temps que passa entre que una mostra s'extreu a quiròfano i arriba al servei d'anatomia patològica, el dia amb el que supera una sèrie de coses que, bueno, a primera vista no semblen importants, però que poden ser rellevants a l'hora que el test sigui correcte. Si la mostra no està bé, el DNA no està bé, l'RNA no està bé, i segurament el resultat serà subòptim. Per tant, per acabar aquesta primera part, ja estem a la meitat, fixeu-vos que amb càncer d'ovari l'estratificació de les malaltes passa per una classificació microscòpica. D'això no he dit res i estic segur que el Joan Vinyes està a l'audiència. Una bona cirurgia és molt important, el cirurgià és crucial aquí, és molt important. Un bon estadiatge, l'anàlisi del dèficit de la recombinació homòloga, si pot ser amb test in-house, encara no els tenim, però els hem de tenir, i el control de les condicions preanalítiques de les mostres és crucial. Bé, això és un tema, com ha dit el Jaume, molt de moda, i amb aquest congrés de la Societat Europea de Càncer Ginecològic d'aquesta setmana, doncs aquest tema ha sortit reiteradament perquè això, tot això que us he explicat, ha fet que una senyora amb un carcinoma serós d'ovari d'alt grau passi de tenir un 20% de supervivència als 5 anys a arrossar el 50%. I estem, òbviament, enmig del camí, però això ha sigut molt important. No? I encara hem de seguir treballant amb aquest aspecte. L'altra part de la xerrada, estic més o menys a la meitat, és de càncer d'endometri, que és realment el que més he dedicat jo més temps. El càncer d'endometri no és tan agressiu, és molt més freqüent. Fixeu-vos aquesta data d'aquí. A Espanya hi ha un cas cada 2 hores. Als Estats Units hi ha 7 casos cada hora. És a dir, el nombre són veritablement molt, molt importants. Sí que és veritat que el 80% tenen bon pronòstic, però el 20% doncs, tenen un pronòstic bastant compromès. Llavors, aquí ve la segona guia que us volia explicar. Com ha dit el Jaume, doncs jo formo part del panell de persones que participem amb la OMS. És la segona vegada, a la primera vaig estar doncs, com d'aprenent, no? Vaig participar en algun altre capítol, però amb aquest he tingut l'honor immens de ser l'editor del càncer d'endometri, és a dir, l'arquitecte d'aquesta classificació, que no és tan diferent de la prèvia, però que és important. Òbviament, tots els meus companys han fet les seves al·legacions, han fet els seus comentaris. No? I estic molt content perquè realment, en general, l'acollida que ha tingut aquesta simplificació, perquè és una simplificació, doncs és bastant gran. Clar, són tumors diferents, morfologies diferents, anàlisis microscòpic diferents, soc un patòleg, però que tenen, com ha dit el Jaume molt bé, alteracions moleculars diferents. És a dir, si agafem els dos més importants, que representen entre ells dos quasi el 90% dels tumors, doncs tenen patrons mutacionals diferents, expressió de gens diferents, aspectes metabolòmics diferents i aspectes de fosforilització de proteïnes diferents. És a dir, són tumors diferents. Per tant, la classificació patològica al microscopi és forta, és potent, hi ha diferents tumors, amn diferents, també com abans, lesions precursores, històries naturals, alteracions moleculars. Però
com ha dit el Jaume abans, quan una cosa és bona, doncs s'ha de dir. I quan una cosa és millorable, també s'ha de dir. Llavors, la classificació al microscopi és molt bona, però és millorable. I això és important tenir-ho en compte. I és important perquè hi ha un tant per cent, aquí teniu els tumors posats perquè veieu la freqüència, aquest seria el carcinoma endometrioide de baix grau, que és el més freqüent, el més indolent, per això el pronòstic és bo. Aquí el carcinoma endometrioide d'alt grau, aquí el serós, altres tipus. Però és amb aquest 10%, amb aquest 10%, amb el que ni tan sols l'expertesa moltes vegades és capaç de fer un diagnòstic acurat. La morfologia té unes limitacions i s'han de saber. Per això, fa doncs ja 7 anys, aquest consorci americà, The Cancer Genome Atlas Research Network, va agafar, no tampoc tants, però 350 tumors, els va estudiar per múltiples tècniques diferents i va aportar una classificació molecular nova. Molt interessant, perquè, com us fixeu, hi ha un grup de tumors que té un pronòstic fantàstic i que nosaltres ni tan sols reconeixíem. Són aquests d'aquí que es diuen tumors que tenen una mutació poli. Poli és una polimerasa. Aquests tumors tenen moltes mutacions. Moltes. Moltes vol dir 15.000 mutacions. Per això se'ls diu ultramutat. Té bon pronòstic perquè d'aquestes 15.000 hi hauran 200 que generen neoantígens, noves proteïnes, i que el sistema, l'hoste, reconeix com a proteïnes estranyes. I, per tant, tenim el privilegi que és el mateix organisme el que lluita contra aquest tumor. Per això té un pronòstic excel·lent. Aquí tenim el dolent, que és aquest d'aquí. És com el serós, diríem serous live, però és que és com el serós. També té inestabilitat cromosòmica. Té aquestes cèl·lules amb molts cromosomes. I després hi ha dos enmig, que estan intermig. Un d'ells, que són aquests verds, els que tenen... aquests també tenen moltes mutacions, però no arriben a tenir les 15.000. Tenen 1.000 mutacions. Penseu que un càncer endometri normal, d'aquest, potser en té 80 de mutacions. I de les 80, només 30 són realment rellevants. No? Però és que aquest d'aquí en té 15.000. És aquest tumor que si jo la miro, fins que això, aquest article apareixia al microscopi, quan jo tenia un d'aquests tumors putats per Bolle, jo apostava a que la dona tindria, aquest tumor tindria un comportament molt agressiu. I m'equivocava. És un tumor indolent. I el que us deia, els neoantígens. Aquest és un experiment preciós, que vam publicar amb el grup, amb el doctor Melero, el grup de la Clínica Universitària de Navarra. De fet, tots junts vam demanar una marató a TV3, que ens van durar, que està vigent fa 2 anys a la convocatòria de càncer, i abans ens vam reunir per preparar-la i per generar resultats preliminars. I va resultar que els resultats preliminars van ser quasi més bonics del que podrem fer amb el projecte mateix. No? Què és el que vam fer? Vam agafar un tumor d'aquests, mutats de poli, ho sabíem perquè era nostre, teníem 15.000 mutacions, i el vam posar en un ratolí despullat. Clar, el ratolí despullat no té sistema immunològic, o el té poc. El tumor creixia de manera molt important, perquè realment és un tumor molt agressiu. Mentrestant, la doctora Helena Gros de l'Hospital de l'Institut de Recerca del Vall d'Hebron, del Bio, havia extret els limfocits intratumorals, els limfocits que estan reconeguent aquests antígens, els havia expandit i després havíem administrat aquests limfòcits de la pacient al ratolí que era immunosuprimit. Què va passar? Aquests limfòcits van reconèixer el tumor i el tumor va disminuir. És una prova fantàstica de que aquest és un tumor realment agressiu, perquè sense els limfòcits aquest tumor creix, però que és el sistema immunològic el que
el disminueix. El grup dolent doncs és aquest, és un grup dolent, que estem ara també intentant doncs una mica com esbrinar-ho. Clar, el TCGA això, va arribar a aquesta conclusió, aquests quatre subtipus, després de fer estudis de seqüenciació, de fer metilació, d'RNA-seq, bueno, coses que no es poden fer cada dia amb els càncers d'endometri que tenim cada dia. Perquè cada dia ja veieu que en teniu. Llavors, dos grups molt intel·ligents, la veritat, el grup de Leiden a Holanda i el grup de Vancouver a Canadà, van identificar una forma de fer aquesta classificació amb quatre cosetes. Tres proteïnes que es poden identificar per immunohistoquímica, molt fàcil, i una i el gen pole, que s'ha de seqüenciar, una mica més complicat, però s'ha de seqüenciar. I els resultats van ser espectaculars. Van reproduir exactament els quatre grups. No? I ja teníem aquesta eina, ja la teníem. Nosaltres també, tots els grups que estem treballant, vam validar-ho i era fantàstic. Sobretot perquè reconeixíem aquests d'aquí, els bons. Que, perquè es feu una idea, les senyores que tenen aquest tumor, avui en dia, ja ho veureu, no han de rebre cap tractament. És el sistema immunològic el que se'l carrega. No cal donar-los radioteràpia, només farem morbilitat. Llavors, clar, la classificació molecular és molt potent, és un estratificador fantàstic, i a més amb el grup de tumors del grau, els lletjos, doncs és molt, molt important. I aquí teniu els tipus histològics que veiem abans i fixeu-vos com bueno, hi ha alguns que quasi al mirar el microscopi pots predir què és el que tindran, però aquest d'aquí, fixeu-vos que estan representades totes les alteracions. Aquest és precisament el grup que jo us deia abans que els patòlegs no diagnostiquem bé, no ho fem bé. I aquest és un article, a vegades perquè veieu que els grups que competim, a vegades som, bueno, ja ho sabeu vosaltres, no? A vegades som capaços de posar-nos d'acord i bueno, aquesta és una sèrie multicèntrica on ve aquest tumor, que és el carcinoma endometrioide del grau, que estan molt ben representats tots els subtipus histològics i fixeu-vos quina meravella. Amb la mateixa imatge morfològica, jo no sé dir si un tumor és d'aquests o d'aquests, però amb aquesta estratègia es poden reconèixer. I llavors, bueno, perfecte, l'únic que calia és, com hem vist abans amb l'ovari, portar-ho a la pràctica clínica. Llavors, tres societats, la Societat Europea de Ginecologia Oncològica, la Societat Europea de Radioteràpia i la Societat Europea de Patologia, doncs va organitzar un grup d'experts, molt important, balancejant uns i els altres. Aquí teniu els quatre patòlegs de sensibilitats molt diferents ells i, com sempre, com a la OMS, com a la ESMO, persones de forma diferent, intentar trobar un punt, i el punt és aquest. I ara està molt acceptat, ja està des de l'altre cantó de l'oceà, ens feliciten per aquesta iniciativa. I fixeu-vos, no? Combinant les alteracions moleculars amb la morfologia i l'estadiu, fem que els tumors siguin de baix risc, de risc intermedi, de risc alt intermedi o de risc alt, i cada una d'aquestes coses té el seu tractament. Però fixeu-vos els poles on estan, aquí. I això vol dir no tractament. El dissabte estava al Congrés Europeu de la Societat de Ginecologia Oncològica. Jo estava allà donant xerrades i tal, no? I de cop envien WhatsApp i em diuen: Xavier, a la tarda ens donen el premi a l'article més baixat, no? Més consultat de la revista International Journal of Gynecological Cancer per aquestes guies, no? En 6 mesos havien baixat més de 50.000 vegades aquest article, 20.000 vegades més
que el segon article que guanyava. No? I llavors, doncs, els que estàvem allà, perquè no tots, alguns no estaven, nosaltres estaven, era un congrés híbrid, doncs vam aquí i vam rebre aquest premi. O sigui que això realment ha sigut molt important, estic molt content. Aquesta setmana doncs, ho hem copsat, aquesta guia la vam publicar al febrer, al gener, o sigui, estem començant, rebem molts inputs i la sensació que tenim és que hem fet una cosa molt ben feta, perquè hi ha senyores que no rebran sobretractament i ens centrarem en les que ho rebren. I, a més, no us ho explicaré més, però han sortit spin-offs que fan que aquests quatre grups siguin importants. Ja estic arribant al final del discurs. Podem fer més coses? Pues sí, podem fer més coses. El que podem fer és fer eines perquè els meus, els patòlegs, tots informem els càncers de la mateixa manera. Llavors, aprofitant això, la OMS, la ESCO, aprofitant, doncs hi ha una iniciativa que es diu la International Collaboration on Cancer Reporting, que va decidir, bueno, potser ara és el moment de també un altre grup de persones, de sensibilitats diferents, etc. Potser posar-nos d'acord per dir què ha de tenir un informe d'anatomia patològica del any 2021 que doni satisfacció a tot això. I aquí ho tenim. I encara podem anar a més. Abans hem parlat de l'estadiatge. Recordeu-vos, l'estadiatge és l'extès que està un tumor a l'organisme. Cada tumor té el seu estadiatge. Pues a la mama és molt important els ganglis, no? El ganglis i el pulmó, pues els ganglis mediastins. Cada un té l'endometri té el seu. Però el tenim al darrer des de l'any 2008. Ha plogut molt des de l'any 2008. 13 anys, no? I com ha dit el Jaume abans, jo sóc ara el president de la Societat de Patòlegs Ginecològics. I el que hem fet és ser proactius. Anem a intentar que hi hagi moviment, no? I el que hem fet és, doncs, generar dues enquestes, una per patòlegs, una per clínics, aprofitant la nostra societat, la Societat Internacional de Patologia Ginecològica i la nostra germana, que és la Societat Internacional de Càncer Ginecològic, els clínics, i preguntar a la gent què penseu que és millorable amb l'estadiatge del càncer d'endometri, amb el que ha passat, amb el que ha plogut del 2008 fins ara. Just aquest matí m'han passat els resultats de la dels patòlegs i espero la setmana que ve tenir la dels clínics. Els patòlegs l'han respost prop de 200 persones, la nostra societat té 300, o sigui que no està mal, i la dels clínics em sembla que en portem ja 300. No? O sigui, jo crec que ens donarà almenys una idea de què és el que la gent pensa que s'ha de millorar. No necessàriament serà això, no? Però és un punt que és important. No? I que generalment amb l'estadiatge no es fa així. Amb l'estadiatge torna a haver-hi una comissió on hi ha un patòleg, hi ha un parell de clínics, un parell de... I es prenen decisions en base a l'evidència científica. Però tenir aquest input previ, jo sincerament penso que és important. I la societat, que l'estructura que s'encarrega de l'estadiatge del càncer endomètric es diu FIGO, Federació Internacional de Ginecologia i Obstetrícia, amb la part del càncer, doncs em consta que ha vist aquestes dues iniciatives com molt interessants. O sigui que, per quasi acabar, amb el càncer d'endometri i l'estratificació de les malaltes passa per una bona classificació microscòpica, un bon estadiatge, a veure si el millorem, l'estadiatge, hi ha marc, hi ha camp de millora, una classificació molecular, la tenim recenta, no serà la darrera versió, la millorarem segurament, i un tractament específic que la classificació molecular ens dona. I llavors els meus missatges finals. Espero que no
hagi sigut un latazo, com diuen els, els castellans, sinó que us hagi semblat més o menys interessant. No? El càncer ginecològic és freqüent, m'he centrat en dos, però hi ha d'altres, hi ha el càncer de vulva, i el càncer de coll uterí, hi ha altres. Hi ha diferents tumors en diferents tipologies microscòpiques. El que ha dit el Jaume és veritat, ja ho heu vist, la microscopia té limitacions, però segueix sent una eina fantàstica. Això jo ho dic als estudiants cada dia, no? Els dic, jo el primer dia de classe, jo us reconeixo a tots, us puc reconèixer, no necessito fer-vos un anàlisi genètic per reconèixer-ho dintre d'un rato al bar de la facultat. No? O sigui, la morfologia és potent. Ara, per saber qui de vosaltres és un portador de la hemocromatosi, us tinc que fer un anàlisi molecular. No? És això, lligar morfologia, perdoneu que posi un exemple tan simple, no? Però és el que faig amb els estudiants. L'estudi molecular obre la possibilitat d'identificar tumors de diferent pronòstic, noves possibilitats terapèutiques, això és molt important, que està canviant el càncer d'ovari, que està canviant aquest 20% de càncer d'endometri. I, finalment, el que ara a mi m'agrada, no? Que és, després d'haver produït científicament, doncs, fer que aquests resultats, els meus i els del Jaume i els d'altra gent, doncs estiguin incorporats a les guies de pràctica clínica per repercutir realment en el maneig del pacient. Llavors em permetreu acabar amb un quadre del Dalí, que m'agrada molt a mi, no? Està a un museu de Florida, Sant Petersburg, es diu la ciutat, i li va posar el nom galacidalacidexoxirribonucleic àcid, no? I que a mi m'encanta, perquè aquí teniu el DNA i teniu a gala i és patologia molecular, no? Casar les alteracions moleculars amb la morfologia. I a vegades, no sempre, però quan tinc una xerrada pues, amb gent tan distingida com vosaltres, que pues, m'agrada acabar amb un to d'aquesta mena. O sigui, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi... que l'hagueu trobat mínimament doncs, entenedora bueno, i atractiva. Gràcies. Tenim temps per preguntes. Sí. Sí. El doctor Guerrero està aixecant la mà primer. Doctor Guerrero. Gràcies. Jo, la veritat, no veig la relació que tenia... He estat a Sant Petersburg, en Flòria, però realment hi ha coses més comprensibles o que m'han explicat més bé. Aquesta no veig el DNA a la dreta, a la gala sí que la veig. Bé, gràcies per la incorporació. El que et pregunto és... evidentment no sigui aquest camp, i això és un estudi global. Quina relació hi ha entre la determinació anatomofisiològica o patològica i la intervenció quirúrgica? És a dir, vosaltres determineu el que s'ha de fer, han de ser els cirurgians els que us fan cas o no, o quines són les relacions dins d'un equip de curació o extirpació del càncer? A veure, la pregunta és... molt, molt pertinent, no? Perquè el càncer avui és una malaltia que avui en dia s'ha d'enfocar de manera multidisciplinar, no? I llavors per això tenim els comitès on per mi és una satisfacció dir que els patòlegs cada vegada tenen més paper, però juntament amb els oncòlegs i els cirurgians són molt importants, ja ho he dit abans. És a dir, si una persona té un càncer d'ovari i està disseminat, el diagnòstic el fem nosaltres amb una biòpsia i això condiciona el tractament. I llavors hi ha dues opcions. Si el radiòleg, que és un altre, que és molt important, diu que això, que el tumor pot ser operable d'entrada, doncs llavors busquem un bon cirurgià i fem el que es diu una cirurgia primària. I si és capaç de no deixar tumor macroscòpic, doncs això haurà estat molt bo per la malalta. Si pel contrari el radiòleg o el mateix ginecòleg, cirurgià, amb una laparoscòpia diu això no és extirpable, el que fem és donar quimioteràpia, intentar reduir al màxim el tumor
Llavors feia una cirurgia d'interval, que es diu, que llavors el que fa és també treure tot el que es pugui i quan menys malaltia macroscòpica hi hagi, millor. Fixa't que he dit malaltia macroscòpica, perquè segur que hi ha malaltia microscòpica. I llavors aquí ve la nostra altra vessant, és mirar fins a quin punt la quimioteràpia ha afectat el tumor, i això ho veiem, la viabilitat de les cèl·lules, i abans amb això, doncs, i si hi ha mutacions de BRCA, si hi ha alteracions de la recombinació homòloga, es fa un tractament o es fa un altre, hi ha diferents algoritmes que permeten fer el tractament personalitzat, perquè això és el que vull expressar. No sé si he contestat bé a la pregunta. Sí. Tots junts ho fem relativament bé, hi ha molt marge de millora. Si tens el micro, però el micro per als que segueixen en la... Gràcies. Has ensenyat els progressos en biologia molecular i no ho discutiré jo. No? Però vull dir, es pot fer, suposo que també la patologia, es pot analitzar la imatge, que avui tenim eines d'anàlisi d'imatges espectaculars també. No penses que algun dia el patòleg l'ha substituït per l'anàlisi d'imatges? No. Per què? No, a veure, just avui, amb el Jaume, no sé si ho podem dir, Jaume, sí. Tenim una col·laboració amb l'Elena Yeats d'Estats Units per intentar ajudar-nos. Serà una ajuda. La complexitat del microscopi difícilment farà que desaparegui el patòleg, difícilment. Sí que ens permetrà, ens ajudarà molt. Per exemple, quantificant, no són bons quantificant. És que no són bons. I per determinades situacions, doncs segurament. Però pensa que no hi ha dos tumors iguals. És que no hi ha dos tumors iguals. Com sabem que no hi ha dos tumors iguals? No, nosaltres és, doncs, el pattern recognition, però, clar, jo ja entenc que tu pensis que si una ment pot arribar amb el pattern recognition després de 30 anys a diagnosticar, doncs com no ho farà una màquina? Jo crec que és difícil, sincerament penso que és difícil. Ja el tumor... El tumor parla amb l'estroma, amb les cèl·lules del costat, és que és molt complex. Que ajudarà, segur, que potser dintre de 20 anys les eines d'intel·ligència artificial, però ara mateix, i ja portem uns quants anys, grans magic bullets no n'hi ha hagut. De totes maneres, nosaltres estem en plena lleig i intentant que això sigui així, però és difícil. Ens ajudarà, segur. Jo si afegeixo una cosa, per provocar només, però vull dir que és una qüestió de temps. No? Evidentment, no s'ha de dir mai que el metge perdrà. El que diuen els radiòlegs són els que van més avançats amb la intel·ligència artificial i se'ls diu sempre, sou els primers que perdreu la feina per la intel·ligència artificial. No s'ha de dir això d'aquí, i segurament i no és així, perquè darrere d'un algoritme hi ha una persona que l'ha pensat, i per tant no serà així. Però sí que es va guanyant molt de terreny, es va guanyant terreny, i no guanyant terreny per deixar els metges a l'atur, sinó guanyant terreny per buscar un diagnòstic més precís, més automatitzat. Jo si em permets, jo estic segur que això passarà. M'has per provocar. No. I que el dia de demà tindrem molts algoritmes que ens ajudaran. Però sempre hi haurà d'haver-hi el patòleg que els validi. No? I jo a vegades els dic als meus residents, sempre, el dia de demà doncs direm, no? Que tonta la màquina, no? Que tonta, mira l'algoritme amb aquest cas que és tan fàcil. Mira, no? Perquè clar, la morfologia ens enganya moltes vegades i enganyarà el software. Però bueno, no ho sé, segurament que llavors ja no estaré actiu, o sigui que no ho veuré. Aquí no apareix cap pregunta, no, dels que estan online? Jo veig i no hi ha cap. Hi ha alguna més de l'audiència? Sí, doctor Guerrero. Sí, si ho he entès o si ho has mencionat. Hi ha marcadors tumorals.
perquè són càncers força localitzats, però hi ha algun sistema a través de l'anàlisi dels altres càncers que sigui un indicador de que hi ha un càncer d'aquest tipus o no i la intensitat? Tu parles de marcadors tumorals a la sang. Sí. No és el meu camp, perquè el meu, o sigui, marcadors tumorals ens tenim als teixits i els tenim a la sang, no? Jo em dedico als teixits i marcadors als teixits hi ha moltíssims. Marcadors a la sang sí que n'hi ha. Per exemple, les malaltes amb càncer d'ovari se'ls aixeca molt una proteïna que es diu CA125. I això forma, és una informació que la utilitzem molt. Si tu tens una senyora amb un càncer d'ovari que té el 125 pels núvols, l'opera un cirurgià i l'opera molt bé i li deixa sense malaltia macroscòpica, que això és bones notícies, però el marcador segueix alt, vol dir que hi ha, o sigui, que hi ha malaltia mínima residual, no? És a dir, l'utilitzem. Clar, ara això que dius tu és molt, molt, molt útil. O sigui, ara estem en un moment on les eines òmiques ens permeten la possibilitat d'identificar moltes molècules a la sang. Hi ha molts articles, molt sovint, que alerten la identificació d'aquest panell de proteïnes o aquest panell de gen a la sang pot ser un bon predictor d'identificar aquest tumor. No? Això arribarà, però en el moment actual encara no ho tenim. Però arribarà un moment amb el que penso jo, cada screening pels tumors més freqüents, doncs es podrà més o menys predir que una persona té un tumor i encara que clínicament no sigui manifest. No? En el moment actual encara no estem en aquest punt. Però hi ha molta, molta producció científica, és a dir, que segurament que hi hauria gent que ara aquí ja em discutiria i em diria, escolta, pues, l'altre dia Nature va sortir que... Bueno, ja no han arribat a la pràctica clínica, a les guies de pràctica clínica, que és el que d'alguna manera és la veredicció dels marcadors. Sí, t'he respost? Molt bé. Moltes gràcies, Xavier. No hi ha cap més pregunta, entenc, no? Doncs moltíssimes gràcies per la conferència. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Enhorabona. Realment.